Menorca torna avui al mercat aeri lliure, amb Madrid. Amb l'inici de la temporada alta, l'obligació de servei públic de la ruta amb la capital espanyola se suspèn fins al mes d'octubre. Les conseqüències són millors preus i un increment en el nombre de freqüències dels vols, que en els mesos punta de l'estiu poden arribar a multiplicar per 5 les del servei públic. Durant l'hivern, la OSP, que cobreix la companyia aèria Air Nostrum, garanteix una ruta directa i diària amb la capital amb un preu mitjà de 130 euros sense descompte de resident. El Consell es planteja la possibilitat de demanar una tarifa plana en aquest trajecte. Els dos o tres aeroports que hi ha a Sardenya connecten tant en Roma com en Milà amb un servei d'OSP amb una tarifa plana, és a dir, per tothom. I llavors això garanteix una connectivitat i als mateixos temps garanteixes que la gent de Sardenya es pugui moure en la península itàlica, en el continent, com a l'enrevés. Enguany, els vols entre l'aeroport de Menorca i Madrid han viatjat amb un 75% de les places ocupades. Els més demandats són els que surten a primera i darrera hora del dia.